A la Facultat de Dret de la Universitat de Girona ens preocupa molt la formació dels nostres estudiants. És per això que hem elaborat una guia de preparació dels treballs finals de grau i final de màster. Això ha estat possible gràcies a un ajut a la millora docent concedit per l'anterior equip de rectorat de la universitat, i es tracta d'un projecte coral en el qual han participat no només la Facultat de Dret, sinó també el Servei de Llengües Modernes i la Biblioteca de la Universitat. La guia d'elaboració del TFG, de la Facultat de Dret, és un projecte ambiciós, en el cas de la biblioteca especialment orientat a la cerca d'informació, les diferents fonts existents que poden utilitzar els estudiants, i també temes importants com el plagi o fer les bibliografies. La prova de que aquests mòduls en format de vídeo funcionen és que des de l'octubre que es va presentar fins a finals de maig hem obtingut més de 5.000 visualitzacions. El projecte de TFG, d'elaboració de TFG en l'àmbit dels estudis de la Facultat de Dret, és un projecte continuació del treball conjunt que fem amb la biblioteca, que fem conjuntament la biblioteca i el Servei de Llengües Modernes, en la creació de recursos, en la impartició d'assignatures relacionades amb les competències transversals. El Servei de Llengües Modernes s'ha encarregat en concret de 3 mòduls. Un primer mòdul relacionat amb el llenguatge d'especialitat, el llenguatge de l'àmbit jurídic i de l'administració, un segon mòdul relacionat amb la redacció del treball i finalment un tercer mòdul relacionat amb l'exposició oral i la defensa del TFG. En un inici vam plantejar fer 27 vídeos estructurats en 10 mòduls principals que tracten totes les competències que els estudiants han d'adquirir a l'hora de defensar el seu TFG. Hi ha vídeos sobre com fer un TFG, com elaborar-lo, com buscar informació, com citar correctament, com fer ús, per exemple, del Mendeley, o com fer la presentació del treball. El projecte té 2 materials específics destinats en un primer moment als estudiants de criminologia. Tenim una guia escrita perquè puguin fer el seguiment en la realització del treball i també una pàgina web destinada als estudiants de ciència política on poden consultar des de com plantejar un projecte de recerca, quines són les parts que ha de tindre el treball de fi de grau i també recomanacions en quant a la bibliografia i les cites. Amb aquesta nova guia d'elaboració dels TFGs i TFMs esperem que els nostres graduats surtin més ben preparats per desenvolupar-se a la vida i a la seva professió.